que no volen incloure el dret a adoptar i acollir. L'excusa que se'ns va donar en la comissió per part de la representant del Partit Popular és que en altres lleis ja està contemplat. No se sosté per cap puesto. Amb una resposta així, només em venen al cap dos possibles explicacions sobre el vot en contra del Partit Popular a incloure el dret d'adopció i acolliment de les unions de fet. La primera és que el Partit Popular no es creu realment que els valencians puguen regular això. Que quan es refereix als articles de l'Estatut que parlen del dret civil valencià, ho fan per adornar, perquè queda bonico. I així tenim el secretari autonòmic de desenvolupament de l'Estatut, que hauria de velar per aquestes coses. Euskadi, Navarra, Aragó i Catalunya, territoris que poden regular el seu dret civil, incorporen l'adopció i l'acolliment en les seues lleis sobre parelles o unions de fet. Per què nosaltres no? Què tenen bascos, navarresos, aragonesos i catalans que no tinguem més valencians? On s'ha quedat allò que deia fa uns anys el senyor Serafín Castellano, que deia: nadie puede poner en duda nuestra capacidad para legislar en materia de derecho foral civil. Però realment, l'explicació que trobem més probable és que renunciar a usar les nostres competències és només un mitjà per a un fi. El fi és mantenir la discriminació cap a les parelles del mateix sexe. I així és on s'ha de parlar clar. Quan parlem de matrimoni igualitari, el problema és el nom. No se puede decir matrimonio, pero si les llamamos uniones de hecho, perfecto, con todos los derechos. Mentira. Quan arriben a regular les unions de fet i tots pensem que no n'hi haurà cap problema, va i rebutgen incloure les parelles del mateix sexe en l'adopció i l'acolliment. I repetisc, davant el que estableix el Codi Civil han sigut les lleis autonòmiques, com la de Catalunya, Euskadi, Aragó o Navarra, les que han posat remei i han instaurat la igualtat i el sentit comú. Perquè, senyories del Partit Popular, per molt que els moleste, n'hi ha xiquets i xiquetes que creixen perfectament en parelles de fet del mateix sexe, però només estan adoptats per un dels membres de la parella, amb els problemes i la tragèdia que això comporta si arriba a morir aquesta persona. Però a vostès això els deu importar ben poc, perquè per a vostès, aquests xiquets i aquestes xiquetes no tenen els mateixos drets que el de la resta de famílies. El problema de fons no és ni el nom, ni la legislació estatal, ni res d'això. El problema és que per a vostè n'hi ha relacions que estan bé i relacions que estan mal. En la seva concepció excloent de la societat, una relació estable entre persones del mateix sexe no té cabuda en igualtat de condicions que una relació entre home i dona. I una cosa ha de tindre clar, el que no té cabuda en una societat moderna, lliure i oberta com la valenciana és aquest pensament homòfob i antiquat. Senyories del Partit Popular, avui tenen una oportunitat immillorable per a rectificar i acceptar i incloure l'adopció i l'acolliment. Si vostès... Bueno, moltes gràcies, senyoria. Des de Compromís hem votat que no a aquesta llei, ja havíem avisat de que si no s'acceptava moltes de les nostres esmenes, sobretot les que tenien al capítol d'adopció i acolliment, votaríem en contra, i així ho hem fet, perquè vostès no han atès a raons i tampoc han volgut legislar allò que està passant actualment en la societat, i creguem des de Compromís que les lleis han d'estar també per a reconèixer tot allò que passa realment en la nostra societat, i vostès s'han negat a reconèixer en aquesta llei, amb la nostra aportació, el dret i l'acolliment, i per tant hem votat en contra. No entenem la manca d'ambició i que no s'aprofite aquesta oportunitat per eliminar la discriminació legal de les parelles, d'algunes parelles front a les altres. No entenem aquesta discriminació. Ja està bé, com a persona afectada, deixen de dir-nos a la cara que no tenim els mateixos drets que la resta de les persones. Ja està bé, senyors del Partit Popular, no podem tolerar l'homofòbia ni en les lleis ni al carrer, i des de Compromís per això hem votat en contra. I en una societat moderna, oberta i avançada com és la valenciana, aquestes coses continuem sense entendre-les.